Vinga, Xavi, com vulguis. Vinga, ara us ensenyarem una mica el que serà el ciclocròs de Manresa a grans trets, però amb alguna variació que hi haurà a última hora, amb el màster Xavi Martí. Que més gros. Ara aquí. Va. Has mirat els metros? No. Sí, però l'herba està bé. Hem de passar el rasclet. Hem de tallar la terra una mica més cap aquí.
gusto. Sí. Ens fiquem o què? Mira, fins aquí fa un quilòmetre, des d'allà ja portem 1 quilòmetre 200. Va, Quilòmetre 200. Ens falta això, que són 300 metres, 400. dos, quasi 300. Quasi 300. Entrem-hi. Sí. Per aquí hi ha la clavadera aquella. Sí. Aquí, 1,5. Bueno, I 300, 800. Més el camp, 900. Anem fent allà a l'altre costat. sí. Sí, sí, per figurar boxes. Bueno, aquí podem fer aquesta baixada també, no? Sí. Com l'any passat, això d'aquí. No, perquè ens hem menjat l'herba. Bueno, però Això m'ha arreglat, això no estava aquí, això està bé, Aquí. No. Està bé, està bé. Tampoc clavar la bici. Tirem abans. Tirem aquí a la sorra. Tirem aquí.
enfilar amb un tubular. Sí. Un 900. Més el tros d'aquí, 2. Més tot el que ens falta d'aquí, 2 i mig tipus. Segur. Ah no, que em falta tot el tros de dalt.